Allotjaments i restauració. Mas Llagostera. La Bisbal del Penedès. Baix Penedès. Mas Llagostera és una casa rural 100% sostenible. Una porta oberta a viure en noves experiències singulars i autèntiques. Fomenta l'estalvi i el reaprofitament de recursos propis. Les bergues de la vinya i les restes de la producció d'oli alimenten la caldera de biomassa que escalfa la casa. Les plaques solars garanteixen la llum i l'aigua calenta i es recull l'aigua de la pluja per mantenir la piscina i reforçar el reg en anys de sequera. Es tracta d'un projecte de diversificació de l'activitat agrària que ha trobat en el turisme rural l'enoturisme responsable i l'autosuficiència energètica, la fórmula per mantenir l'essència de l'autogestió tan lligada a la pagesia i a l'àmbit rural. En el moment en què vam engegar aquest projecte, amb Mas Llagostera, teníem molt clar que optaríem per la sostenibilitat. Era l'única manera de retornar aquesta esplendor, aquesta masia i una manera de viure dintre del món rural vinculat a la vinya i al vi. Us convidem a tots a que vingueu a conèixer-lo.